Comunitat de propietaris al límit pel mal ús dels baixants comunitaris. T'intriga? Tenim un copropietari que va canviar el bany de lloc i va connectar el baixant del vàter als baixants de les cuines generals de la comunitat, barrejant les aigües brutes amb les aigües grises. S'ha embussat aquest baixant on baixen totes les aigües de la cuina i a un dels copropietaris li han començat a sortir aigües fecals per l'aigüera de la cuina. Recordem que a la majoria de comunitats hi ha tres tipus de baixants. Els baixants d'aigües grises, que són els de les cuines, els baixants d'aigües brutes, que són els dels banys, i els baixants pluvials, que són els que recull l'aigua de la pluja. Per qualsevol connexió diferent a aquesta, s'ha de demanar permís a la comunitat i, sobretot, ha d'haver-hi un estudi tècnic previ. S'ha pogut parlar amb el veí causant d'aquest fet i s'ha reconduït les connexions cap als baixants de les aigües brutes, evitant una possible demanda judicial de la comunitat contra aquest